Bon dia. És molt curiós que de vegades les paraules han arribat a dir el contrari del que inicialment volien dir al llarg de l'evolució, al llarg de les diferents llengües per què han anat passant. Un exemple interessant que n'he parlat una altra vegada és mentir, però anem a posar un altre exemple. Mireu, pels indoeuropeus, quan tu allargaves un braç o el que fos per poder arribar a alguna banda, per exemple, d'això en deien reik. Reik volia dir estirar, allargassar-se. Bé, doncs aquest reik va passar en llatí en la forma rigeo o rigere, que volia dir esdevenir rígid. Fixeu-vos que els llatins, per tant, es van fixar no en el fet que tu t'estiressis, sinó que al moment que tu t'estires, el braç queda rígid. Per tant, va canviar el punt de vista del que estaven volent dir, no? I aquest rigeo va donar lloc a rígid, rigidesa, o rigor, per exemple, no? I el rigor és, per exemple, aplicar amb severitat i sense flexibilitat. Clar, el braç està així, no té flexibilitat, no? Però va canviar el sentit. Ja no era estirar, sinó el fet d'estar rígid. Doncs bé, una variant d'aquest rigore era la forma ad rigorire, que volia dir tornar-se rígid. Doncs aquest ad rigorire va passar en català amb la forma arraulir-se. Arraulir-se, precisament, és quan el teu cos es torna rígid perquè tens fred, però el que fa precisament és el contrari d'estirar-se quan tu t'arrauleixes. Per tant, ha mantingut aquest sentit de rigidesa, però ha perdut el sentit inicial, que era el d'estirar-se. Per tant, arraulir-se, en el sentit etimològic inicial, voldria dir el contrari, que és estirar-se, el contrari del que fem quan tenim fred i ens arraulim. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies.